I bueno, ja ens semblava que seria petit, però està sent més petit encara. No, i res, la idea és el 20è fòrum, és el 20è cop que ho fem. La dinàmica habitual del fòrum són que 8 persones, que avui seran 4 i no sabem si 3, perquè la quarta no ha arribat encara, perquè ha dit que estava malalta. Hi ha hagut molta gent que està malalta, és una passada. No, Sí? Teniu notícies? Doncs igual. Com que cadascú ho diu diferent, no... cadascú té els símptomes diferents, doncs no sé, sí, està passant això. I poden haver-hi més motius, també l'organització, no és que s'hagi vist afectada pel virus directament, però ha anat més a tope que normalment. I llavors, jo que sé, al setembre estàvem pensant, vintè fòrum, que guai, hem de fer la festa grossa i tal, anem a fer un fòrum sobre l'organització, havíem dit, però la veritat és que anàvem fent alguns contrastos i no acabava de quadrar això de fer un fòrum sobre l'organització. I hem dit, oi, per què ens costa tant? Ja, deu ser per això del virus aquest, perquè estem en pandèmia. I llavors hem dit, bueno, per una vegada, que no ho fem mai, anem a posar-li un fil temàtic explícit al fòrum, que és parlar d'això, de vida i treball en temps de pandèmia. A totes les intervencions que es faran avui els hem demanat que diguin alguna cosa relacionada amb això, amb l'estil del fòrum, que cadascú amb la seva pedrada i amb el seu estil, però que envoltin això. Per què? Bueno, per una... Ho parlàvem amb alguna gent perquè quan va començar la pandèmia, doncs d'alguna manera les xarxes, doncs dèiem, oh, això ens canviarà totalment, el virus ens farà nous, i no us recordeu d'això, sí que passava. Hi havia gent a qui li feia ràbia, no? Sí, jo almenys estava, que li feia ràbia, però si no sabem res, no, encara no sabem res, com podem estar dient com ens canviarà i tal. I en canvi ara que ja van un any i pico llarg, bueno, se'n segueix parlant moltíssim, evidentment els mitjans diuen no, que si el passaporte sí, el passaporte no, diuen que si la tercera dosi o no, però i segurament quan ens trobem en un bar també hi ha gent que en parla o que en parlem, però estàvem amb la tesi de que ens faltava algun lloc comú on ens expliquem una miqueta això que està passant o com ens ho veiem, com una certa... Se'n parla molt, però no en parlem a la nostra manera. I aquesta era la idea d'aquest fòrum, que no sé si és bona o dolenta, però perquè vosaltres que esteu aquí ho sapigueu, que aquesta és la intenció, doncs així ens ho comento. I res més. Ah, com que som molt poquets els que parlem, vull dir que millor d'aquí mitja hora ja estem fent la birra i el vinet, i com que aquest fòrum s'assembla una miqueta a un altre que vam fer amb un cert estat d'alarma, que era el de Germanetes i tal, i que vam donar espai a la improvisació, bueno, no crec que passi, no tinc una gran expectativa, però si algú ho veiés, jo m'estic dient alguna cosa, tinc ganes de dir-ho amb el format aquest, només de 5 minuts, etcètera, vol intervenir, doncs quan això hagi arrencat m'ho pot dir discretament i l'incorporaríem a la fila, com si fos un comedy, com li diuen això? Un stand-up comedy, doncs hi podríem incorporar alguna persona a xerrar. I passo a dir-vos quines són les persones que sé que intervendran d'un moment. Doncs potser primer assenyalem a la música, sempre hi ha una música, el fòrum... Bueno, veieu, estem en el format aquest, això sí que estava pensat que seria així, en el format aquest discret de la gent ficada entre els que estem, cadascú parlant des d'on estigui i incomodant els que té l'esquena i afavorint els que tingui de cara. Llavors, la persona que farà la música és l'Alba Careta, que és ella, i que toca la trompeta. Aquesta broma, bueno, no ho he fet en broma, però te la deu haver fet alguna vegada. Sí. I a continuació, i sense que torni a sortir el presentador i sense solució de la continuïtat, els agraïments es fan al final, no? Bé, moltes gràcies per estar... A continuació, les 4 o 3 intervencions que hi haurà en aquest fòrum
serà la del Jesús Rodríguez, que és ell i que és periodista, que està a la Directa i que hi ha posat un títol a la seva intervenció. Després podeu repetir els títols perquè la gent no se'n recorda, però hi ha posat pandèmia per tothom, si no m'equivoco. Pandèmia per tothom. El segon quintet, sí. No, pandèmia no per tothom. Això. Ja ho has acabat de contestar directament. No ho sabeu prou, perquè el segon que intervindrà és un tal Jordi Oliveres, que ha dit, ostres, jo aquí he estat, de fet, ahir hi havia dues persones que anaven a presentar el fòrum per no duplicar papers i tal, o sigui, estic de substitut de les persones, perquè per malaltia no em puc venir, no. Tenen noms i cognoms, i tenen certificat mèdic. La una era perquè no, ja no tinc veu, no sé què, i l'altra ha dit que estic molt refredada, i tal, i he passat, no donarem els noms en públic perquè he estat davant la càmera. Vale, pues el Jordi Oliveres parlarà de vicis públics, virtuts privades. No? Vicis públics, virtuts privades. I la tercera persona, que no ha arribat, però que anava a intervenir i que fa dues hores ens ha dit que no es trobava bé. I que... Està passant, no? No, un percentatge elevadíssim, 50%, jo no sé què és el que tenen exactament, però tothom té coses, no? Tothom, coses d'aquestes. Anava a parlar o parlarà de l'aïllament com a territori fèrtil. Ell es diu, no ho dic, no? Si bé la presentaré, mantindrem la discreció ara mateix. I la quarta persona que intervindrà és l'Anna Sardà. Companya, quantes coses hem patit aquest any, no? O sigui, de fet, d'això, quan... Per exemple, això ho hem parlat amb ella, això de, bueno, com fem el fòrum més petit i tal, doncs ho vam parlar llavors a la pobra, quan li vaig dir potser podries intervenir, solidària, tot bé com ho és, doncs ha dit que sí que intervindrà, i a més, se ho farà bé, per això ho hem posat al final. I la seva intervenció té per títol Mercuri retrògrad. Mercuri retrògrad. Mira, una altra persona. Benvinga. He dit que si algú s'animava a intervenir, es podia posar a la fila, que ho sàpigues. No. Sí. Doncs, sense més dilacions, deixem que l'Alba li posi un respir a aquest moment i després el Jesús farà la seva intervenció. No, doncs, quan el Jordi em va dir lo de parlar de vida, treball i pandèmia, és que el primer que em va venir al cap va ser, doncs, una persona que,
que he conegut durant la pandèmia. I això va ser just en els dies més durs del confinament, no? A finals de març, començaments d'abril del 2020, doncs un dia estava a casa, van tocar el timbre i bueno, va aparèixer un personatge que anava amb un carretó recollint trastos del carrer i bueno, i em va preguntar: ¿Tienes cosas? ¿Tienes...? I bueno, i així d'entrada, pues, bueno, a casa tenim un petit pati a l'entrada i bueno, va entrar, tots estàvem amb la paranoia aquells dies, no, de no contacto i tal, però bueno, tenim un pati, va entrar allà al pati, i aquest personatge és el Kumu, ¿vale? Kumu és un noi de Mali, que fa 7 anys que va arribar a Europa, i després de creuar tot el Sàhara, venir caminant des de Itàlia fins a Barcelona. I el Kumu doncs recollia aquells dies de confinament, em deia: no, jo estoy trabajando, ¿no? Estoy trabajando, estoy recogiendo chatarra, si tienes cosas para llevar, ahora seguiré trabajando. Y a las horas, claro, yo le decía: pero ves con cuidado, que es la policía está en la calle, ¿no? Buscando a quien no lleva certificado o no tiene justificación, ves con cuidado. Yo pensando en que el poguessin, pues, aturar y deportar y tal. Y ella me dijo: no, si esto del confinamiento, eso es para los blancos, eso no, a nosotros no nos paran, no nos dicen nada. Primero me lo vaig creure, però després em vaig adonar, a mesura que passaven els dies, i el Kumu va seguir picant el timbre i vam seguir mantenint una relació i ens anàvem explicant la vida, que efectivament amb ell i d'altres ferrallers que anaven amb el carro pels carrers de Sants no els parava la policia. No els parava la policia perquè no els podien sancionar, perquè alguns d'ells no tenen cap documentació ni d'aquí ni del seu país, no tenen identitat, no tenen aquí tramitar-li la sanció, i en el cas seu, de Mali, ni tan sols hi ha un conveni d'extradició, no el poden portar al CIE, no poden expulsar-lo, vull dir, com que no podien fer res amb ell, i ell aquells dies era molt feliç caminant pel carrer lliurement, sense que la policia li digués res, recollint la ferralla, treballant, i ens mostrava com molta felicitat. Va ser com un impacte molt heavy a casa de la felicitat que ell ens transmetia, i com nosaltres anàvem explicant històries de la pandèmia que li eren absolutament alienes. No? Amb els dies ens va començar a parlar també de la... Nosaltres li preguntàvem per la pandèmia a Mali i ens deia que no, que esto era una cosa de Occidente, que ja, bueno, que no sé si a tots els països africans, però que en el cas de Mali, almenys durant aquells mesos, no hi havia cap pandèmia, ni la gent tenia cap alarma, ni ningú anava amb mascareta, ni hi havia cap restricció de res, i ens va començar a parlar de la supervivència, de quan ells estaven preocupats, de quan ells morien i emmalaltien, de quan eren petits, de quan, si a partir de los 5 anys sobrevives en Mali, després és molt difícil morir-te. Ell ens parlava de que era molt difícil matar-lo, no? Deia: a mi és molt difícil matar-me, però si ja llegué a los 5, ja crucé el Mediterrani, jo ara ja no... Jo no me moriré, no... Però a més, ho diu amb absoluta convicció, bé, els que el coneixeu, que al llarg de l'últim any ha passat molt per aquí, doncs ho diu amb molta convicció, no? I a banda de tota la qüestió relacionada amb la pandèmia, doncs el Kumu, diguem-ne que mentre treballava per aquí al voltant, doncs anava recollint moltes de les coses que nosaltres tiràvem. I ens ha...
la construcció de la seva vida a Mali, concretament a un poble que us recomano que busqueu si podeu en algun moment, que és Kokofata, un poblet molt petit del nord-oest de Mali, la construcció de la seva vida en allà i de la caseta que s'està fent a Mali està plena de coses que nosaltres hem vist pels contenidors aquí al voltant. I una de les coses que hem descobert amb el Kumu és que hi ha una xarxa de vehicles que amb un descampat a l'Hospitalet van carregant coses que porten la gent que recull ferralla i les van traslladant a països del centre d'Àfrica, com Mali, com Níger, com Mauritània, i durant 15 dies van baixant amb motors de neveres, amb reixes de finestres, amb objectes que estan per aquí pels contenidors, no? I jo al començament tampoc m'ho creia i em va acabar ensenyant fotos de coses que jo havia vist que recollia aquí en els contenidors, de com estaven posades a la façana, a les portes de la casa del seu poble de Kokofata. I res més. Encara no, eh? No. Bueno, doncs, vicis públics, virtuts privades, que és posar al revés el títol d'una pel·lícula que parlava de no sé què, de l'aristocràcia que guardava la cara bonica en fora i que dintre tenia les seves dinàmiques corruptes. Doncs el meu és al revés i bueno, començaré per les conclusions. La conclusió és que he tingut que estic tenint una relació una miqueta incòmoda amb el panorama polític de com es dibuixen les dretes i les esquerres a l'entorn de la pandèmia, que estic tenint una relació agraïda, i aquí estarien les virtuts, amb els entorns més propers i amb com coses que... Tots són coses que ja passaven i que passen d'una altra manera quan arriba la pandèmia. Amb la gent amb les comunitats més properes, amb la gent a qui li estan passant coses i amb la manera i amb les solidaritats i la conclusió és que hem de polititzar això últim, no? Llavors ara ja puc veure el temps que queda per explicar una miqueta millor. Amb la doncs re, home, que això de que la dreta d'una banda estigui fent la carta de fent servir la seva, la paraula llibertat i dient que oh, no pot ser això tant que ens constrenyessin i no sé què,
i que per l'altra la gent que més o menys es diu d'esquerra hagi estat o estigui encara de cop i volta defensant una posició molt d'ordre, molt de l'Estat ens protegeix, de portem-nos tots bé perquè això és el que importa pel bé comú, etc etc. A mi em resulta un marc incòmode, no? I sobretot per la part última, per la part de l'esquerra, perquè suposo, he estat menjant amb el coco de per què, i doncs, no sé, jo he estat pensant aquests dies a l'esplai i quan anaves al col·le i tal et deien que era molt important fomentar l'esperit crític i normalment a l'espai de l'esquerra doncs, jo he compartit doncs, una certa visió crítica, doncs, jo què sé, envers el que passa amb l'economia, les acumulacions de poder, etc etc. I de cop i volta trobo que això en aquest temps ha faltat, probablement perquè ningú sap res i llavors tirem de no sé quines creences. Llavors, una pregunta que em faig és on està això de l'esperit crític? L'altre dia sentia l'Amador Fernández Sabater dient pensar és anar més enllà del que sabem. I llavors deia, pues no sé, hi ha un lío aquí. I un altre, que és el que tinc més clar, és com ens relacionem amb el coneixement. No? I hi ha una sensació que ja tinc des del 15M, d'alguna manera. Al 15M hi passaven moltes coses, però una que crec que passava és aquest impuls meritocràtic, no? D'una generació que pensava que tenia bona formació i que tenia uns taps generacionals, una gent a la que no arribava, passaven moltes més coses, però jo crec que aquesta passava i crec que no és molt... I que pensaven que tenien més saber perquè havien per manar, per fer les coses. I llavors jo des d'aquí penso que hi ha una confiança amb el coneixement, amb el saber, amb la ciència, d'alguna manera, que no és la mateixa que tinc jo i potser algunes persones de la meva generació. També penso a vegades que hi ha un component generacional aquí. I amb com ens relacionem amb el saber, de quina confiança li tenim i el coneixement, penso que hi ha part del lío aquest de la fricció. I en lo personal, doncs res, bueno, jo sóc d'aquests que viu sol i que han passat coses físiques, no?, amb això de la pandèmia, que creus que tens certa capacitat de viure sol i tal, però de cop i volta, els contactes, sobretot en el temps del confinament, els contactes més mínims que eren necessaris amb les altres persones, bueno, que eren necessaris, no ho sabies que eren necessaris, però els trobaves a faltar, els de quan anaves a comprar el pa, i hi havia un molt mínim contacte amb gent, sense tenir una vida social, no sé què, que de cop i volta te n'adonaves de que el trobaves a faltar. I també coses físiques que tothom els en deu. No sé si a tothom li ha passat tot de la mateixa manera, però aquestes coses de que de cop i volta estàs més feble perquè no estàs caminant, no? I perquè caminar cada dia és important i tal. I això era fàcil compartir-ho amb gent i aquí era fàcil, almenys amb la xarxa que jo tinc sort de tenir més o menys a prop, de cop i volta veies com una caloreta o com un nivell de solidaritat molt guai. Llavors, l'altre dia em trobava amb algú, una amiga pel carrer, i em deia, bueno, al tanto ara amb això de les saluts mentals, amb això de les saluts mentals, d'aquesta moda de parlar de la fatiga, de les saluts mentals, etcètera, etcètera, perquè no deixa de ser una manera d'interioritzar, no sé d'interioritzar en particular les coses que ens passen, no? I llavors la meva proposta és com podem pensar en com podem polititzar tot això. I crec que m'he deixat alguna cosa. Bueno, hi havia una cosa bona que havia de dir, és que ha estat molt bé el del pla de xoc social i el de manifest de la renta bàsica, però això ja com a coses que estan al mig de tot això.
moc cap aquí, Lili. Et va bé? Sí. Que així feu una mica de publicitat a la barra. No sé, acabo de decidir que diré números. En descompte, ja em diré. Em posa bastant tonta respondre-li una trompeta perquè el meu avi era trompetista i m'estic adonant últimament que el trobo a faltar i és bastant guai. Vull dir que igual me'n cau la llagrimeta, no passa res. Dos, This is Vallbona, això una mica. Ja, qui m'ha d'entendre ja m'entendrà. Tres, amb el Jordi parlàvem l'altre dia, vam fer un dels nostres, ja no tradicionals, però tampoc inèdits, berenars de reconciliació, i perquè als matrimonis passa això, que has de fer com... Bueno, i mentre fèiem allà unes xocolates i unes coses, parlàvem d'això, no? De com sí que parlem entre nosaltres, però no ens haguem d'explicar com estem, com ens sabem, bueno, que sembla que ens sabem i no ens sabem, i en fi, que són una mica poca traces a vegades, no? O que donem per suposat que ja ho hem explicat i resulta que no ho hem explicat. Això que era el 2 o el 3? 3, 4. Després em diu que fa aquest fòrum així en família i dic, mira, perfecte, perquè al final també, o sigui, no sé, saps? Vull dir, veig aquí moltes cares conegudes, les que no, doncs ara ja està, ja són família. I també al·lucino bastant que moltes de la gent que estem per aquí, d'alguna manera o altra, virtual o no, aquàtica, viatgit, si no sé què, doncs dintre de tot hem estat prou juntes tot aquest temps i em sembla bastant al·lucinant, en realitat. L'emoció, que us deia, l'he avisat. 4, no, 5, no? Ja, 5, gràcies Jordi, ves-me'n comptant, sisplau. Sí. Sí, després em diu, bueno, això tal forma família, dic, vale, sí, home, sí, el que faci falta, cap problema, quina hora, jo sempre, les coses me'n contesto, quina hora has de ser, per marxar mitja hora abans de casa, bàsicament, i tal, i dic, ja vinc. I llavors em diu, posa-hi un títol, que ja sé que això es fa, però mira, no, hi havia caigut perquè vaig una mica de boli, i llavors no tenia ni idea, i m'estava llegint una subscripció, vas dir, subscrita a diversos horòscops, perquè m'ha agafat una turra, una cosa tontíssima amb els horòscops. I llavors dic, no sé què, sé que llegi de Mercuri retrògrad, que és una cosa que no us explicaré, que no acabo d'entendre, però és igual, i dic, posa-li això. I el Jordi em diu, però què va, pel planeta o pel Mercuri dels termòmetres, la febre, la pandèmia i tal? Dic, hosti, anava pel planeta, però ara que ho dius, doncs també va bé. Vull dir que aquest xist del Jordi també us el regalo. 6, lo de l'horòscop. Intentant-ho lligar una mica amb el Jordi, Jo crec que la persona a qui millor ha explicat com estava durant la pandèmia és la meva infermera, que és l'altra, no sé, és com l'altre matrimoni que tinc, diferent, més recent i tal, però que ara estem en fase passional, que és meravellosa i que és, entre moltes altres persones, però precisament per no ser amiga properíssima, m'ha ajudat a no tornar-me boja del tot o no tornar, o segurament no tornar boja del tot als del meu voltant, que això era més probable encara. I per què això? Perquè quan jo li explicava les meves minúcies superparticulars i tal, perquè jo estic xalada, llavors ho explico tot a tothom, tot el rato, amb tota mena de detalls innecessaris, ara estava pensant que us explicaré que ballo, no per nervis, sinó perquè m'estic fent pipí, perquè m'he fet dues cerveses, vull dir, aquesta mena de coses que no calen les explico sempre, i llavors li explicava coses que no calien a la meva infermera i m'ho tornava en forma de no ets tu, és aquesta puta merda de sistema en què estem. I a mi em queien les llàgrimes perquè de cop era com... Uah, quin descans, és que no em donis pastilles, no em donis res, segueix xerrant, Antonio, o sigui, fot-li. I em deia, tu no et prenguis res, tu les teves pastis és la gent, tu queda, és igual, salta el confinament. No em direu el cognom, no se sabrà qui és, no. Deia, fes botellón, fes el que hagis de fer, o sigui, què és això, prou ja. O sigui, meravella, meravella absoluta. Ara no sé com, 7 o 8, he de tornar al Mercuri, Val. I llavors un dia això també em fa pensar un dia que no sé qui feia un fil de Twitter, perquè hi passo molta estona a Twitter, bàsicament bavejant darrere el màxim un clatellot i a més altres coses, però la principal ocupació és aquesta meva. I algú deia com rajava una mica de la dèria que hi ha últimament, sobretot en la joventut, i sobretot, bueno, crec que bastant noies, però no ho sé si us compartim, amb el tema dels horòscops, no? Hi ha com una falera ara com molt forta. I no sé qui li deia, sí, clar, una cosa com capitalista, no? De no sé què, de que t'enganxes una història i un relat per no haver de no sé què, com que et dona les coses mastegades i no sé què.
I jo vaig saltar en plan, mira, no, perdona, o sigui, en aquest moment de vida tristíssima, que et diuen a quina hora pots sortir, a quin bar, que siguin amics, no sé, nets i polits, que no sé quantos, la bombolla, la no bombolla, no, els horaris aquells, us recordeu aquella època en què es podia sortir a les 8 de la tarda, jo recordo a les 8 estar així a la porta, em sap, què faig, esperant que soni el campanar a les 8. Bueno, diguem, aquesta vida de merda tan petita, que puguis imaginar-te altres vides i que algú doni un Marc i et parli d'estrelles i que resulta que els teus designis és que Mart està no sé com, és guai perquè surts de la teva misèria, no? Curteta. 9 o 10, jo què sé on sóc ja. El Mercuri aquest es veu que no sé com es posa un cop a l'any o més d'un, jo què sé, i que fa que tot vagi com fatal quan s'hi posa. Llavors amb les amigues vam decidir, amb les amigues, i ho vaig propagant, faig bastant proselitis, vam decidir que nosaltres ho estàvem fent tot bé. Tot de puta mare. Llavors, que quan algú no anés bé, era el puto Mercuri aquest. O sigui, nosaltres res. Quan no és el Mercuri, és la Lluna. Sé tota l'estona buscant excuses. Quan no és el cicle menstrual, que a sobre anava de puta mare, perquè entre l'edat que tenim, que ja no sabem on passem, i la vacuna, que ens ho ha esterotat, doncs perfecte. Llavors, quan deia el Jordi això de, no, de polititzar aquests malestars o benestars, per mi és una manera també de polititzar-ho, de sortir d'una mateixa i dir, escolta, mira, estem fotent el que podem, m'entens? I amb temes com han sortit últimament, no? Que és de l'angoixa per la crisi climàtica i tal, no? Una col·lega coneguda, escriptora, veïna, deia, ai, quina angoixa, quina cosa del clima. Dic, bueno, angoixa, Tina, relaja un poco, eh? Dic, o sigui, angoixa, el senyor Repsol, si tu estàs angoixada, el senyor Repsol, no sé, que li vaig fer un xiste, en plan, s'ha d'estar menjant les ungles, estirant els cabells amb les ungles, o sigui, no sé, angoixa't lo just, saps què vull dir-te? Que tens prou feina ja. I d'aquí ve la cosa del Mercuri retrograd, que si volem acabar de fer el xiste amb el termòmetre, doncs també es pot fer, però no caldria. Bé, és això, que tot és culpa del... Si el que és bo és la Lluna, quan és algú xungo és Mercuri, i no cal que mireu si Mercuri està ben col·locat o no, és igual, és Mercuri. Vosaltres ho esteu fent molt bé, ho estem fent molt bé, ells ho fan molt malament. Impro, eh? Recordeu que ara pot agafar el micro, el deixo aquí. Si algú vol intervenir més, després de l'Ava tocarà més encara, no? Potser igual això seria un motiu. No està passant, oi? No. Doncs... Tot i que també hem relaxat. Bueno, doncs fins aquí el minifòrum, el 20è fòrum. Esteu...